Molt bé, doncs ara tindrà lloc al matí la mare que el va parir, un moment pel qual hem estat esperant una setmana, ja fa una setmana que el Germán em va dir vull dedicar aquesta cançó a la gent de Cassà de la Selva i a tot Catalunya perquè és la cançó del moment. Atenció perquè el gran Germán avui ve caricaturitzat de Germanesca Bandini, Germanera Bandinini. Sí, tens raó. M'ha costat caracteritzar la cosa aquesta i llavors... Però l'has trobat, Sí, vaig anar a buscar la perruqueta del meu amic del Jordi del Vidal Papers, que em va fer doncs el marxandatge. És una perruca has de fer propaganda de tot el que porta sempre. No, home, perquè aquesta perruca val molts diners i m'ha fet un preu especial. Com un cotxe de ral·lis, M'ho ha arreglat. Hi ha una inversió aquí, Sí, hi ha una inversió, de la meva roba, home. Sí, és que la gent es pensa, té la tendència a dir que el Germán, bueno, ja farà el seu show. No, el Germán, o sigui, tot el que és... Llavors, després no surt res del que té preparat. Però la preparació hi és. I, de fet, la disfressa és la que és. Correcte. Ho podem veure tots. Correcte. Rigo Germán Xufladini. Rigo Germán Xufladini, m'agrada, el compro. Doncs, atenció, avui Rigo Germán Xufladini... Ja com aguantant això. Cantarà Cassà. Oh, que bo. Hi ha tantes viles on poder dedicar un tema, però poques tenen un entorn que val la pena. Escolta'm bé. Avui dedico al gironès tot aquest poema. Si la Bandini sent això es talla les venes. Escolta'm bé. Cassà. I pots anar a lligar. També pots anar a veure la seva fira del tap. Cassà. Només Cassà. Allà Cassà. També celebren la fira de Santa Tecla i la Trywalker passa per les seves terres. Escolta'm bé. Cassà. I pots anar a xumar. Els teus gegants egipcis seu et volen saludar. Cassà. Ara ve el sou. Només Cassà. Només Cassà. Gràcies, Germán! El gran Germán al matí, la mare que el va parir de Ràdio Flashback. Al matí, la mare que el va parir a Flashback. Amb Carles Pérez.